Molt bé, bona tarda a tothom. Veïns i veïnes, tossencs i tossenques, ja us vaig dir que no tornaria fins dilluns. Ahir, per motius que no venen al cas, no vaig poder tornar, no pas perquè em barallés amb TV Tossa, no us penseu, perquè això de les xarxes socials fa trontollar a vegades. No és aquest el motiu. Bé, farem un breu resum de dades que acaben d'arribar i d'altres que són més antigues. No us marejaré amb tot el que aneu sentint i que hem criticat que a vegades que no valia la pena estar tan pendent dels mitjans perquè això també podia fer mal, és tòxic a vegades. I en primer lloc donar-vos les dades de la regió sanitària de Girona, com intento fer sempre. Dir-vos que la tendència general ja heu pogut veure, que semblava que era l'aplanament, semblava que anàvem baixant, però a última hora d'avui tornen a dir que sembla que hi ha un nou brot. Ja ho veurem durant la nit i demà ens diran exactament què és el que està passant. Dades de Girona avui a les 6 de la tarda. Del SARS-CoV-2. Tenim un total de 1.844. D'aquests 1.844 n'hi ha 90 de molt greus. N'hi ha 613 d'hospitalitzats no greus. De personal sanitari, d'aquests 1.844 de total, de personal sanitari n'hi ha 544. Hi ha 18 defuncions en el dia d'avui que fan una suma d'acumulats al llarg d'aquests dies de 551. Per tant, que portem a la regió sanitària de Girona 551 defuncions pel coronavirus. Dir-vos també, en la línia de com he començat, que semblava que estàvem una mica ja més anivellats, que en aquests moments a la regió sanitària de Girona tenim un 37% de llits lliures. Això vol dir dues coses, que realment estem anant més bé i també vol dir que si ve realment aquest nou brot que sembla que està sortint en les darreres hores, doncs tenim capacitat perquè no estem saturats, d'acord? Bé, dit això, durant la setmana passada vam anar parlant una mica de tot el tema de la dieta, una dieta sana, jo us deia una dieta sana, equilibrada i econòmica, i vaig anar posant exemples, fins i tot algun extra, però no us vaig parlar d'un tema important, que el deixava per un apartat, un punt i a part, que era el tema del tabac. El tema del tabac és un tema que crec que hi hem de fer èmfasi, perquè fumar no és sa, i segons un article de la British Medical Journal, un article que va sortir fa pocs dies, deixa molt clar que en el fumador, les complicacions del Covid-19 s'empitjoren molt. És a dir, que si ets fumador, les complicacions poden ser molt més greus. Dic això perquè si bé us deia que fer dieta a vegades és costós perquè falta temps, ara que encara estem confinats i ho estarem bastants dies més, és un bon moment per plantejar-se deixar de fumar. És un bon moment perquè tenim temps, però també sabem que comporta un esforç psicològic i un esforç emocional molt important. I l'estar tancat, l'estar confinat, no és el millor mitjà per suportar aquest esforç psicològic, aquest esforç emocional. Així doncs, que des del Departament de Salut es dona una pàgina que podeu entrar de suport per ajudar-vos a deixar de fumar aprofitant el confinament. El títol és llarg, us el penjarem per TV Tossa, que es veurà millor, perquè és PAFSF, deixar de fumar, gencat.cat, però en tot cas això us ho passarem, ho deixarem penjat unes hores a la televisió perquè així ho podreu veure tots i aquell que s'hi atreveixi durant aquests dies, doncs esforç de voluntat i suposo que entrant en aquesta pàgina web que us passarem, molt possiblement aquest estat d'angoixa, d'emoció psicològic difícil de suportar per deixar de fumar, us pot ser d'una gran ajuda aquesta pàgina web que us passarem. Molt bé, hem donat les dades epidemiològiques i us he dit que fumar és sempre dolent i que ara, amb aquest darrer article de la British Journal d'un article de medicina, doncs, d'una revista mèdica, han comprovat que empitjoren molt les complicacions, té el seu sentit. Les complicacions respiratòries i cardíaques són complicacions del Covid, doncs, evidentment, si ets fumador, més complicacions.
Què us vull dir? Us vull dir que cada cop hi ha més aïllats. Més aïllats. Per què? Perquè hi ha molta gent que té clínica, té símptomes del Covid-19, del coronavirus, però que no se li fa la prova, perquè fins ara, que no n'han començat a arribar, sabeu que molta gent no se li feia, però que els consideren clínicament com un cas de Covid i l'aïllen, li donen les normes d'aïllament, normes que són les que dona sempre el personal sanitari i que normalment són aquests 14-15 dies d'aïllament. Per tant, com que cada dia hi ha més gent confinada, però dintre d'aquest confinament n'hi han d'aïllats, tot i que us ho sabeu segurament molt bé, jo us volia fer un repàs de les normes d'aïllament, normes d'aïllament per aquells domicilis amb què tenen algú aïllat. Repeteixo, n'hi ha molts a Tossa que tenen algú aïllat amb proves fetes o no, però en tot cas que clínicament sospiten un coronavirus. Però per manca de proves i tinguent una radiografia de tòrax normal, l'han enviat al domicili, millor que a l'hospital, amb unes normes d'aïllament. Quines són? Primer de totes, evidentment, una habitació sola, separada el màxim possible de la resta dels habitants del domicili, a ser possible un lavabo individual, a ser possible, jo reconec que tothom té la situació que té, però a ser possible això. Evidentment, no es pot sortir de cap manera d'aquesta habitació durant 15 dies, no sortir. I en cas de que, pel motiu que sigui hagués de sortir perquè sent un soroll i creu que ha caigut un moble i ha fet mal a algú, s'ha d'afanyar a posar-se una mascareta i anar-se rentant les mans. És a dir, no s'ha de sortir de l'habitació on està aïllat. I si ha de sortir, mascareta i rentar-se les mans. Cap visita, ni una, ni de persones, si no és imprescindible, ni d'animals domèstics. No pot rebre visites ni de persones ni d'animals domèstics. Punt número 3. Rentar-se les mans molt sovint. En el cas d'aïllats, jo sempre us he dit, l'aigua i sabó és suficient. Aigua i sabó és suficient, ben rentades i aigua i sabó. Però, en el cas dels aïllats, si disposeu de solució hidroalcohòlica, millor. Si disposeu de solució hidroalcohòlica, millor. Quart, tapar-se la boca i el nas sempre que es tossi o s'estornudi o amb un mocador d'usar i tirar o amb el colze a dintre, o mocadors de paper o fent allò, és que amb aquest no puc fer, fent tossint o estornudant amb aquest braç. Però després de tossir i estornudar i haver-vos aixugat amb un mocador que llançareu posteriorment o haver-ho fet amb la part interna del colze, després us heu de rentar les mans també. Per tant, molt important, un altre cop, sempre rentant mans. Cinquè, rentar la roba de llençols i de tovallola, de llençols, de pijames, tota la roba de la persona aïllada, rentar-la diàriament de 60 a 90 graus diàriament. I aquesta tovallola, perdó, aquesta roba, quan es treu de l'habitació, s'ha de posar dintre una bossa de plàstic i guardada a fora perquè la recullin. No llançar-la fora perquè la recullin, no. Tota la roba que heu de rentar de l'habitació on esteu aïllats, posar-la en una bossa de plàstic, fer així, com si fes un nuc, i posar-la a fora perquè ja la recolliran. Però no llançar-la, posar-la dintre una bossa. La tovallola que utilitzeu, tirar-la a rentar cada cop que l'utilitzeu. Una dutxa, una tovallola, un rentat de cos, si algú no es pot dutxar, una tovallola. Cada cop que s'utilitza la tovallola s'ha de rentar. Punt número 7, molt important. A l'habitació on esteu aïllats, aquesta habitació s'ha de ventilar. I l'heu de ventilar un mínim de 3 cops al dia. 3 cops al dia, durant 10 minuts. I aquests 10 minuts que ventileu l'habitació durant 10 minuts 3 cops al dia, heu d'estar amb el cap abaixat. Heu de baixar el cap. El cap abaixat i a ventilar l'habitació durant 10 minuts 3 cops al dia. En el cas, punt número 8,
En el cas de que l'aïllat sigui una mare que dona lactància materna, aquesta mare ha d'anar sempre amb mascareta. Sempre ha de portar la mascareta. I el punt número 9, que segur que us el sabeu de memòria, és que heu de tenir un telèfon mòbil que només podeu utilitzar vosaltres, ningú més que vosaltres, per avisar sempre que us calgui. He volgut fer aquest repàs perquè no l'havia volgut fer abans, perquè no crear por, i ara ja, com que estem en un moment en què molta gent ha tingut a passar per l'hospital, a molta gent se li ha fet la prova, molts d'ells són negatius, mireu, a Tossa hi havia 3 dependents i 2 van ser negatius, també us ho dic. Per tant, això comporta que aquesta gent que no sabem què passa, quan arriben a domicili, alguns arriben amb la normativa de l'aïllament, però no tan ben descrita, i per tant aquests 9 punts són bàsics i molt importants i us els he volgut citar. Després vull fer una mica de repàs a una notícia molt bona que he sentit aquest dematí. Vosaltres sabeu que jo he fet molta referència a lo llarg de tots aquests dies que ens hem anat veient a un gran talent català, l'Oriol Mitjà, epidemiòleg, fill del doctor Mitjà, per cert, el seu pare era metge a Can Ruti, i jo he fet molt d'èmfasi en tot el que ell deia, perquè és una persona que parlava s'aventen molt. He intentat anar-lo seguint cada dia totes les seves entrevistes o no entrevistes, però sempre estan molt al dia del que ell ens anava dient. Aquest talent de la Rovira i Virgili l'ha contractat el govern, l'ha fitxat el govern, i estic molt contenta. I estic molt contenta perquè llegir un article d'en Carles Montaner, ahir llegir un article d'en Carles Montaner, en Carles Montaner és un catedràtic en salut pública que treballa al Canadà, és català, però treballa al Canadà. I Carles Montaner en el seu article deia: hem comès grans errors, s'han comès grans errors. Hi ha hagut i encara tenim una manca, una importància, una greu manca de preparació en emergències epidemiològiques. I sap greu, perquè tenim molta gent, i molt bona, a grans experts al costat, però que no han estat al costat dels dirigents polítics. Per tant, si els dirigents polítics del nostre país haguessin comptat amb aquests talents, amb aquests experts que nosaltres tenim, de ben segur que les coses haguessin pogut anar d'una altra manera. I Carles Montaner, en el seu article, feia referència a això. Deia, hi hem d'estar preparats, i hem d'estar preparats per la onada de la propera tardor i poder de la propera pandèmia. És a dir, ell encara anava més enllà, i és un catedràtic de salut pública al Canadà. És a dir, que és també un talent en temes de salut pública. Per tant, que jo crec que té tota la raó, quan llegia aquest article, que és d'aquesta setmana passada, dono tota la raó a en Carles Montaner quan deia: tenint la gent que tenim preparada, aquests talents catalans, el que hem de fer és d'una vegada per totes crear una escola de salut pública amb epidemiòlegs, acadèmics de reconegut prestigi mundial, i que els tenim a casa nostra. I això s'ha de fer. Això s'ha de fer. En una altra ocasió hem d'estar preparats. Deia també Català que hi ha hagut una manca de comunicació, que no s'ha dit sempre la veritat, que la veritat s'havia de dir cada dia i transparent. S'havia de comunicar a la gent la veritat cada dia, amb valentia, sense amagar res, perquè comunicar no és dolent. I posava un exemple en aquest article, deia: per què no poden dir cada dia els morts en cada comarca, per exemple? I llavors feia tota una explicació del perquè ell creu que es tindria d'haver fet. Ell diu: han fallat, que els polítics no han tingut epidemiòlegs de talent del nostre país al costat per gestionar tot això, i en el seu moment tampoc es va fer el cas que s'havia de fer quan van començar a avisar, i també feia una crítica, volia ell, deia, que fos constructiva, perquè, segons ell, no hi ha hagut una bona comunicació.
I que tot això acabi, doncs, com ho he dit abans, creant una escola de salut pública amb epidemiòlegs, acadèmics, de reconegut prestigi mundial i que els tenim aquí al cantó de casa nostra. Doncs bé, tot això encaixa amb el que us he dit al principi, que us he dit que vull tenir una gran notícia jo, molt gran notícia, que el govern català ha fitxat a l'Oriol Mitjà. I per què l'ha fitxat? L'ha fitxat perquè ell és qui donarà les línies estratègiques del postconfinament pel coronavirus. Ara anem per bon camí. Ara anem per bon camí. Doncs bé, gràcies al govern català per haver fitxat a un talent i expert català com el que tenim. Passem a un altre tema. Avui ha arribat, fa poca estona, del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies. Va una mica vinculat a el que us deia abans del professor català quan us estava comentant tot el que, les crítiques que havia fet al respecte de la gestió del coronavirus al nostre país. Doncs mireu, avui ha arribat del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, ha arribat un comunicat que es diu Instruccions en relació a la desinfecció als recursos residencials en fase d'emergència de l'epidèmia davant del Covid-19. Això ha arribat avui. Va sortir el dia 5, però és igual, avui és dia 7. I jo quan he llegit això m'han vingut ganes de riure un cop més, el que us deia la setmana passada. Com pot ser que ens arribin avui les instruccions en relació a la desinfecció als recursos residencials de la fase d'emergència de l'epidèmia davant el Covid-19? Recursos residencials es refereix a geriàtrics, residències geriàtriques, sociosanitaris, etc. Doncs mireu, a Tossa, que dit de pas, avui a un quart de tres, crec que he dit, a un quart de tres de la tarda, seguíem tinguent 0 casos Covid-19. A la residència de Tossa, el dia 3 de febrer, es va fer la primera desinfecció de tota la residència. I el dia 31 de març es va fer la segona. És a dir, mireu quant de temps hem anat endavant. Això no vol dir que tinguem sorpreses i que demà passat pugui dir tot allò que hem fet. Mira, no ha servit, però fins avui, que estem veient el que està passant arreu del país, a Tossa seguim amb 35 usuaris que cap és Covid positiu. I en canvi, doncs paradoxal, les instruccions en relació a les desinfeccions arriben avui. Una, dues, tres, ens diuen que l'Ajuntament sense falta hi hem de col·laborar. Mireu, la policia i el SEM ja surten. No sé què ens cantaran avui, jo encara no he aconseguit, resistiré, però de tota manera l'aplaudiment que els hi fa la gent des dels balcons i que els hi fem tot l'equip de TV Tossa i una mateixa. Doncs bé, que veieu que les coses les intentem fer el màxim bé possible per tota la gent de Tossa i dedicant-hi 24 hores al dia. Nunca mejor dicho. 5 persones tancades fa molts dies a la residència per evitar entrades i sortides. Molt bé. I ara un aclariment. Ve el punt dels aclariments. Haig de fer un aclariment. Una servidora, el dia 2 d'abril, en el minut 11, aquí, podeu entrar-hi tots en el YouTube i ho veureu tots, fent una reflexió a lo que eren serveis essencials, parlant de patronals i de sindicats, etc. Vaig dir, i ho podeu mirar tots, que pel que feia l'Ajuntament no m'havia vingut a veure cap representant dels sindicats majoritaris. Sembla ser que això, doncs, en els delegats i el comitè els hi va sentar molt malament, però jo vaig dir la veritat. Jo no vaig dir cap mentida. No han fet una entrada. Ahir se'n va fer entrega d'aquesta carta de Comissions Obreres, no UGT, Comissions Obreres, en la que em diuen exactament que jo el dia 2 d'abril, aquí en aquest programa i en el minut 11, vaig fer una crítica constructiva. Sí, vaig dir que era constructiva, és veritat, perquè pensava que algú havia d'haver vingut. Doncs bé, diuen que per part dels delegats i comitè d'empresa de Comissions Obreres
Sempre hem seguit el curs establert per posar-nos en contacte amb la senyora alcaldessa i la persona de referència ha estat i és el cap de recursos humans. Per la qual cosa no entenem si és un problema de falta de comunicació per part d'aquests, és a dir, el cap de recursos humans i una servidora, o una altra cosa que se'ns escapi. No, senyors, no se'ls escapa res. Res no se'ls escapa, no hi ha hagut comunicació. A mi això m'ho van donar ahir i a mi el cap de recursos humans em va dir que sí que l'havien anat a veure en ell. Que sí que havien parlat, bueno, anat a veure o parlat, perdoni, no sé si, no crec que anar a veure, parlat per telèfon, per correu electrònic, com sigui. Em va dir sí que van venir tots, però jo no en tenia coneixement. El primer coneixement el vaig tenir quan el cap de recursos humans m'ho va comunicar. I m'ho va comunicar arrel d'aquestes declaracions, diuen Comissions Obreres, crítica constructiva. També em diuen que em volen comentar que hi ha un comitè de salut laboral a l'Ajuntament i que les persones que el formen són el senyor David Iglesias, la Mercè Comas i la Carmen Tenedor. I em diuen a mi que heu d'estar al cas d'aquest comitè, ja que els últims missatges que heu rebut venen d'aquest comitè. Doncs jo ho sento molt. I parlaré amb ells quan hagi passat el confinament, no ara. Però jo de missatges d'ells, des de que s'ha començat aquest confinament, jo no en tinc cap. Jo l'únic missatge que he rebut de tot això que em diuen és per part de recursos humans, ahir al matí, que em va dir que sí que havien... El divendres, crec que el divendres que em va dir, divendres passat que em va dir sí que s'han ofert, sí que han vingut, sí que s'han ofert, sí que m'ho han dit a mi, sí, però esclar, si no m'ho diuen a mi, jo no en tinc ni idea. I esclar, no han d'oblidar una cosa, jo crec que l'obliden, i els he portat també, els he portat això. Què diu? Diu, a partir d'aquesta disposició, és recent, eh? És recent, és d'aquests decrets que ha anat traient el govern, 10/2020 del 29 de març. I en aquest decret diu exactament, a partir d'aquesta disposició, que com comprendran no els llegiré, a partir d'aquesta disposició es pot interpretar que en el cas dels ajuntaments, correspon a l'alcaldia com a cap de personal. És a dir, per totes les administracions és conegut que l'alcalde o alcaldessa és el cap de personal. Per tant, jo em disculpo si Comissions Obreres no sabia que qui es havia de dirigir eren a mi. Si no ho sabia i es va dirigir el cap de recursos humans i per el motiu que fos, perquè ha vingut a treballar el cap de recursos humans, no és que no hagi vingut, ha estat aquí, no cada dia, ni tot, ha fet serveis essencials, els ha fet. Si es va oblidar, si no m'ho va dir, no ho sé, però no és el meu problema, senyors, no és el meu problema. Jo desconeixia que vostès s'havien posat en contacte amb Comissions Obreres i ho vull deixar molt clar, molt clar. I més clar encara, amb aquest decret, que queda clar a qui s'han de dirigir i qui és el cap de personal. Vostès ho fan via recursos humans, no és el camí, però, en tot cas, que m'ho diguin. I llavors jo ja no hauria fet cap comentari. A mi sí, el cap de recursos humans em diu, mira, sàpigues que el comitè d'empresa i les persones que formen el comitè de salut laboral s'han interessat, han vingut, m'han dit que et comuniqués o que no et comuniqués, però és que jo no he tingut cap notícia i per això vaig dir el que vaig dir. Si no, no tenia per què dir res. Serà contestat per escrit, eh? Jo ho contestaré per escrit i en registre de sortida, perquè això és un escrit que han entrat a l'Ajuntament, que també han donat al cap de recursos humans, poc ho han portat a l'alcaldessa, no, també ho han donat a recursos humans, i la secció sindical de, repeteixo, no UGT, Comissions Obreres, la secció sindical de Comissions Obreres ho ha donat en mans de recursos humans, no pas per registre i a l'alcaldessa. De tota manera, sí que, si vostès no sabien que jo no estava informada, doncs em tindran de disculpar. Si jo hagués estat informada, jo em tindria de disculpar. Però tant si em creuen com si no em creuen,
i vostès ho ratifiquen a l'escrit quan diuen que per part dels delegats del comitè d'empresa hem seguit sempre el curs establert per posar-nos en contacte amb la senyora alcaldessa i la persona de referència ha estat el cap de recursos humans, reconeixen vostès que amb qui han parlat és amb el cap de recursos humans. Pel motiu que sigui el cap de recursos humans no m'ho ha informat a mi, jo no ho sabia i així ho vaig dir. Per tant, si algú em vol telefonar, té tothom al meu telèfon. Si algú em vol enviar un correu electrònic, me'l pot enviar. Si algú vol fer una entrada de registre al meu nom, ho pot fer-ho. I jo els hi respondré aquesta carta amb els arguments que acabo de donar en públic, perquè m'agrada aclarir les coses. Molt bé. Dit això, aquest aclariment, doncs jo crec que calen agraïments, com sempre, Jo demanaria primer a l'Estat que d'una vegada garanteixi el reforç, que ens garanteixi el que en aquests moments més necessitem, reforçant lleis en la mesura que pugui per afavorir al màxim els ajuntaments. Demano des d'aquí al president Sánchez que esmerci esforços per garantir la liquiditat municipal, és a dir, que canvi les lleis que facin falta per afavorir els ajuntaments, aquells de les trinxeres, aquells que som els primers que ens truquen la porta. Vull agrair i un reconeixement a tota la feina que està fent tothom. Tothom. Fins i tot qui no ho havia dit a mi i no m'havia arribat per part de Comissions Obreres, doncs si és així també s'ha d'agrair, tot i que no m'hagués arribat a mi i no m'ho haguessin comunicat. Agrair i un reconeixement important a tota la gent que ens estan ajudant amb tot el que faci falta per afrontar aquesta crisi tan greu sanitària. Dir-los que la preocupació, per més que hi pensin, no es poden arribar a imaginar la preocupació que comporta per nosaltres i per mi mateixa la salut de tots els veïns i veïnes del poble, amics, familiars. Atenció a la gent gran, estiguin o no estiguin a la residència geriàtrica, atenció a aquells que estan sols, atenció als que no tenen sostre, atenció a tots els empleats públics que treballen telemàticament des de casa i empleats públics que despatxen cada dia patates, cebes, arròs, tomàquet, ous i olives, tota la nostra consideració. Una tristesa important, vull transmetre, una tristesa molt, molt important per tots els contagis i per totes les defuncions. I que sàpiguen que els plans de contingència des de l'Ajuntament no són pocs, no són pocs. Hem estat amb continuïtat dintre del que cap de lo més normal possible, celebrant telemàticament els plens, fent comissions de serveis, fent juntes de govern, és a dir, pla de contingència ja des del dia zero impossible, però molt aviat sí. I sobretot hem de dir que això és possible gràcies a la incorporació de noves tecnologies, perquè si no tot això no seria possible. Doncs bé, aquests agraïments, aquests reconeixements, aquestes preocupacions, aquestes tristeses, tot això que els hi he transmès ara és, evidentment, amb l'ajuda de l'equip de govern i d'un marcat esforç d'adaptació per part de tots. Si això no hagués estat així, hagués estat impossible. Perquè els he dit abans, l'Ajuntament és el pilar bàsic de la nostra estructura institucional. És el bàsic. Per tant, gràcies, equip de govern, per tot el suport i esforç d'adaptació durant tots aquests dies, que no és gens fàcil. He donat gràcies a molta gent aquests dies, però avui ho vull fer a l'equip de govern en concret, ho repeteixo, per l'esforç d'adaptació, de treballar de la manera que treballem, en les condicions que treballem i amb la pena i la tristesa que treballem durant aquests dies. I bé, què ens toca fer? Lluitar. Només lluitar. Nosaltres hem de lluitar per superar l'amenaça sanitària, per superar aquesta amenaça sanitària i, evidentment, a més de superar l'amenaça sanitària, per al repte econòmic i social que tenim ja ara i durant els propers mesos. Bé, dit tot això, si amb alguna cosa m'he equivocat, prego que se'm digui,
per escrit millor i farem les ratificacions que calguin, si calen. I a tots vostès, molta salut i si tot va bé, fins dimecres. Adéu-siau.